Per a nosaltres, els catalans, un dia de festa no pot ser que no hi hagi canelons, de manera que associem la festa als canelons. Els que farem avui seran uns canelons de bolets, castanyes i moniatos, que és el que molt probablement tindrem als vols de novembre. Ens hi posem. D'acord, doncs mireu, el primer que farem serà, aquí tenim els moniatos. Hem tallat el moniato i ara hi posarem també una mica d'all i la ceba, que ja la tinc sofregida. Ens hi posem, doncs, a fer els nostres canelons de festa de novembre. A foc mig, posem la ceba sofregida, posem també els alls, els granets d'all i el moniato. Aquesta crema ens servirà per tapar els canelons, serà com una beixamel, vol ser com una beixamel. Per això la posem ara. Primer enrossirem el moniato a foc fort. Ara, el moniato ha d'enrossir i posem una mica de sal i una miqueta de pebre. Pebre, sempre un punt picant a totes les festes. Ja està enrossit, si t'acostes ho veuràs, el color com ha canviat. I ara el que farem és abocar el brou, posat un brou de pollastre, fins a cobrir lleugerament i haurem de deixar-ho bullir fins que s'estovi bé el moniato. Mentre la nostra crema de moniato segueix el seu curs, va bullint i es va estovant, jo aprofitaré per tallar les castanyes, per picar-les. Les castanyes les he escaldat i les he pelat. S'han de pelar calentes o tèbies, perquè si no la pell queda adherida, és molt difícil. La castanya s'infla, la pell li costa molt un cop fredes. Per tant, sempre pelar-les calentes. Ja tenim, ha sortit un fum, el moniato cuit. Ho sabrem, doncs, bueno, sí, perquè està absolutament tou. Aquest és el senyal que sabem que el moniato està cuit. Llavors el passarem a un robot, a veure, no vull que m'esquitxi, i el triturarem, tan senzill com això. Ara el que farem és la farsa, barrejarem la castanya que tenim picada amb els bolets que els hem saltat a la paella fins que han perdut l'aigua amb una mica d'all i julivert. I també per amorosir-ho, tot i que serà molt agradable per als bolets, hi posarem una mica de ceba sofregida juliana. A la farsa hi posarem una miqueta de sal, una mica de pebre, barregem bé, una cullerada del moniato, perquè sigui més amorosit fins i tot, i també ens ajudi a enganxar. Aquests canelons els hem bullit de la manera tradicional i els tenim embetumats amb oli perquè no s'enganxin, la manera clàssica de fer els canelons. Ara els cavalco per farcir-los. Posem una cullerada de farsa. Quan més els farcim, més difícil se'ns farà l'enrotllar-los, però tampoc poden estar buits. O sigui, ha de tenir allò, diguem, la farsa justa, Com que és una farsa que està poc enganxada, costa una miqueta més d'enrotllar, però el resultat és magnífic. O sigui que jo us la recomano. A la base del recipient on vulguem escalfar els canelons hi posarem una mica de la nostra crema de moniato, agafarem els canelons, posarem un parell,
Tornem a napar amb la crema de moniato i els escalfarem al forn. Hi he posat una mica de formatge d'herbes, és un formatge molt interessant, artesà, de Tona, que li donarà un toc herbaci que a mi em sembla que pot quedar molt bé. I ara simplement el posarem al forn perquè s'escalfi i després un toc de gratinat perquè fongui bé el formatge. I ja està. Ja ho tenim, Ara vigilem que això crema molt. Una miqueta d'oli que brilli més. I ja tenim els nostres canelons de castanyes, bolets amb crema de moniato. Espero que no em faltin aquesta tardor.